Ampliar la representació política municipal. Amb aquest objectiu, l'Assemblea de Cambrils ha presentat els primers noms que formaran part de la llista amb la que es presentaran a les eleccions del 26 de maig. Ivan Sanz repeteix com a cap de llista i s'acompanya de Rosa Martínez, Jordi Barberà, Pilar Gonzalvo i Xavier Capilla en el primer tram de la candidatura. Una proposta que els seus integrants defineixen com diversa en qüestions de sensibilitats polítiques, però amb un mateix projecte de ciutat. Un espai on totes les idees poguessin arribar a construir una igualtat social o un respecte o canviar una mica això de que les coses s'han de fer com sempre. Totes les persones que formem part de l'Assemblea de Cambrils no pensem de la mateixa manera. I a mi em sembla que això és un punt a favor, és una manera diferent de treballar, ens obliga a treballar pensant sempre en què hi ha punts de vista diferents als nostres, no? Malgrat això, hem sigut capaços de posar-nos d'acord, de tenir un projecte de ciutat. Pel que fa a la presentació de Podem a les eleccions, des del partit no ho veuen com una competència, sinó com una oportunitat pel diàleg. Jo crec que en política l'últim que s'ha de perdre és el diàleg i la paraula. Nosaltres ja ho hem dit en diverses ocasions i estem oberts i obertes a dialogar i a parlar amb les diferents, sobretot, forces polítiques que estiguin, entre cometes, no, o hagin format part de l'Assemblea de Cambrils. En referència al programa, l'Assemblea apunta que els principals eixos en els quals els centraran seran les polítiques socials i culturals. En aquest moment, la llista no està del tot tancada i queda per definir la resta de llocs de la candidatura.